fa a l'evolució de la fira, ara ja Festival Argilà, ens hem de remuntar una mica enrere, en el sentit que aquest any farem la 74a Festa del Càntir. Primer només era la Festa del Càntir en el marc de la Festa Major, i després, això ja va començar l'any 84, precisament, ara fa 40 anys, amb una cosa que es va dir Mostra dels Artesans de la Ceràmica, que es posaven a la plaça Nova al voltant de la font, que ara ja no hi és, per cert, i que això només es feia el dia de Sant Domènec, i diria que al matí. Nosaltres ja vam ampliar aquesta mostra d'artesans a tots els dies de la Festa Major, i en paral·lel ja vam començar a planificar el que va ser la Fira Internacional de Ceràmica i Terrissa. Aquesta fira és la que es va mantenir, jo crec que amb força èxit, fins a l'any 2015. A l'any 2015 vam decidir fer un pas important, que va ser separar la Fira de Ceràmica de la Festa Major, perquè vam veure que la coexistència entre els dos grans aconteixements era molt difícil. Més aviat pensàvem que, més que potenciar-nos entre nosaltres, que segurament això havia estat així al començament, ja ens estàvem com fent més nosa que servei. Aleshores vam decidir nosaltres fer com un pas al costat, traslladar la fira en el primer cap de setmana de juliol, perquè no es confongués la Fira del Càntir amb la Festa del Càntir, que són dos noms molt similars. Vam decidir buscar-li un nom propi. Vam escollir Argilà Argentona perquè ja hi havia l'Argilà a Obanya i també hi havia l'Argilà a Faenza. Per tant, nosaltres érem a l'Argilà d'aquí, a l'Argentona. Això ens anava molt bé perquè ens posicionava molt bé a nivell internacional. Aleshores, aquest any serà la 9a edició d'Argilà, i creiem que després dels anys, tot i que sabem que al començament a molta gent li va costar d'entendre aquest canvi, crec que ara tothom ha entès que la fira es desenvolupa millor en solitari i que la Festa Major també funciona més bé ja sense la presència de l'Argilà. Aquesta ha estat l'evolució fins als nostres dies. L'últim canvi l'hem fet aquest any, amb aquest salt de posar-li ja el nom de festival, que en certa manera ja ho érem. Ja estàvem fent moltíssimes coses que eren més propis d'un festival que d'una fira, perquè la fira al final és un acte comercial entre un ceramista que ven i un visitant que compra. Però el fet de nosaltres fer exposicions, tallers, mostres de cinema, tantíssimes activitats a l'entorn del que era la fira, ja li donava aquest caràcter de festival i que ara l'hem volgut potenciar. Tindrem aparadors ceràmics, tindrem la mostra de cinema, tindrem 2 espectacles de fang i foc les nits del divendres i dissabte, per tant, ara sí que ja podem parlar i en propietat de festival. Bé, el motiu que ens ha portat a convidar la República Txeca aquest any es deu bàsicament als contactes que nosaltres tenim amb ceramistes d'altres països. En aquest sentit, s'ha de recordar que abans hem tingut a Portugal, Itàlia, França, l'any passat vam voler tenir, també vam tenir Romania, i aquest any tindrem Txèquia. L'any passat vam intentar tenir Alemanya, però no va ser possible perquè coincidíem amb altres fires molt importants i per tant era impossible aconseguir una representació d'Alemanya important. Però sí que us vull explicar que tots aquests països tenen associacions nacionals de ceràmica. I Txèquia també té la seva Associació Nacional de Ceràmica, amb la qual nosaltres estem en contacte a través de l'Associació Espanyola de Ciutats de la Ceràmica. Aleshores, ens va ser fàcil entrar en contacte amb ceramistes de la República Txeca perquè vinguessin aquest any a Argentona. I a partir d'aquest contacte, sobretot d'un ceramista que es diu Nikola Seko, que és qui coordina aquesta Associació Nacional de Ciutats de la Ceràmica de Txèquia, hem aconseguit una representació de 6 ceramistes txecs, a més de l'Eva Rouchka, que és qui farà l'exposició en el Museu del Càntir. Entenem que la República Txeca és un país que ens queda una mica lluny, amb el qual tenim poc contacte, però us he de dir que la seva ceràmica ens agradarà i ens sorprendrà alhora. De veritat que és una molt bona elecció perquè tenen realment un nivell molt bo. És poc coneguda, però realment val la pena atensar-se als carrers d'Argentona aquests dies per veure sobretot el que és la part de la plaça de l'Església, que és on hi haurà l'espai del país convidat aquest any.